Bé, com a gran titular, per definir un pla comunitari podríem parlar que el pla comunitari és un procés participatiu a llarg termini, a llarga durada, que té com un objectiu que no és final, sinó que s'hauria d'anar reproduint, que és el millorar les condicions de vida d'un barri. Llavors ho podem definir amb dos grans fases, que és on ens trobem ara la primera, que seria el moment de diagnosticar, de saber quina és la situació de les corts, quines potencialitats té, quins punts són més dèbils o quines necessitats hi ha, però després, conjuntament amb la ciutadania organitzada com no organitzada, anar definint quines són les futures línies de treball que hauria de tenir el pla dins d'aquí de les corts. Llavors, la segona fase ja seria entrar en les dinàmiques de treball, de fer taules i anar veient quines persones s'hi van vinculant i veient, doncs això, depenent del que s'ha diagnosticat, quines actuacions anem realitzant. I ja et dic, no té un objectiu final, s'hauria d'anar reformulant cada un cert temps per anar adaptant-se també una mica a la vida dels barris. Diguem que el temps es marca en el tema del diagnòstic, que és el temps que sí que has de fer un moment de tancament, de la gent que ja està redactant-lo, ja està buscant informació, quan es fan les entrevistes, grups de discussió, i té uns moments d'obertura, que són com la jornada que vam fer el dia 25, i després, diguem que aquesta fase és la que està més marcada en el temps, que és el del diagnòstic. Diguem que potser a final d'any, novembre, octubre, ja tindríem per començar a fer les propostes. Llavors, a partir d'aquí, la periodicitat no tindria una caducitat, diguem. Bé, la dificultat, que també és una mica, suposo, una dinàmica que és habitual en temes de participació ciutadana, és que la gent costa que entengui que el procés és seu, que els protagonistes al cap i a la fi són la gent de les entitats, la gent no associada, i que vulguin implicar-se i participar. Jo crec que aquest és el punt que ha sigut la dificultat d'entrar una mica per aquí, que la gent, el tema del pla comunitari costa d'explicar també perquè és un tema complex, que no és algo fàcil de vine i veus un resultat directe, sinó que és amb el temps anar veient la feina que has fet. Per tant, podríem dir que les dificultats són aquestes, explicar una mica com funciona, què és, i que la gent ho entengui, s'ho faci seu i s'impliqui. Aquesta jo crec que seria la dificultat més gran. Bé, diguem que l'enquesta en si, com a altres elements que hem fet amb entrevistes o grups de discussió, ens servirà per completar una mica aquesta informació que puguem arribar a tenir de les entitats, una mica per saber com està la salut del teixit associatiu i per després també poder avaluar quines línies de treball podem tirar endavant, com podem dinamitzar més la xarxa de treball que tenen les entitats, veure com podem relacionar els àmbits de treball, i una mica el diagnòstic servirà per treure aquestes línies de treball que necessitaríem de cara a la salut del teixit associatiu. Llavors, bé, una mica és anar veient això, com està el teixit i veure quines línies podríem treure. Jo el primer que parlaria és d'un tema que també va sortir a la jornada, que és la salut del teixit associatiu i de la poca coordinació que hi ha entre les entitats a l'hora de muntar o desenvolupar alguna activitat o algun projecte. Es nota molt que els àmbits no treballen conjuntament, sinó que la gent jove treballa amb gent jove, les entitats veïnals coneixen les entitats veïnals, però no hi ha una certa coordinació entre les entitats per buscar un projecte comú, línies de treball comunes per fer alguna activitat o dinamitzar una mica la vida d'aquí del districte. Després també hi ha un tema que suposo que reprodueix a més districtes i a més barris de gent gran, d'aquest tema de solitud de la gent gran, també que s'ha d'aprofundir una mica amb els temes dels valors de convivència, de bon veïnatge, de solidaritat entre els veïns i les veïnes, que és un tema que estem perdent una mica, aquesta situació de tinc el veí i el veig com un enemic més que una persona que em pot en un moment donat ajudar o jo el puc ajudar en ell. Per tant, jo crec que aquests són els elements que de moment van visualitzant-se com a més, que en el discurs va sortint més de la gent. Jo crec que és una forma nova de participar i a part és una forma molt interessant en el sentit que jo considero que serveix molt per dinamitzar també tot això que deien del teixit associatiu, que a vegades és complicat, la comunicació, la difusió. Jo crec que si donem aquestes dinàmiques de treball amb les noves tecnologies, una xarxa com aquesta de les Corts CC no pot ser un punt de buscar informació, de debat, d'intercanvi, de conèixer una altra entitat, una altra persona que estigui en algun tema. Llavors jo crec que pot ser un punt d'unió i de contacte molt important per dinamitzar tot aquest teixit associatiu que en aquests punts de comunicació i difusió sembla que no, que tinguin dificultats. Jo crec que és un tema que repeteix a tot arreu, no només és concret d'aquí, però és un tema que s'ha de treballar. Jo crec que les noves tecnologies i la iniciativa de les Corts CC és molt important en aquest sentit.